Com a qualsevol nena de 10 anys, a la Gisela Pulido li agrada en Xinxan. Però els dibuixos animats no ho són tot. La Gisela es desviu per una afició poc comuna a la seva edat. M'imagino que seré molt bona fent kite, boníssima, i seré la campiona del món. Les bessones Mireia i Gemma Van tampoc segueixen el patró de les nenes de 15 anys. Viuen pel bike trial i, si no, que els ho preguntin als bancs de la plaça Catalunya de Sabadell. El seu somni també és el mateix. Ens agradaria ser campiones del món. I quasi que aquest any intentarem ser campiones del món i, si no, doncs l'any que ve. A casa seva, Premià de Mar, la Gisela Pulido no desaprofita les estones lliures que té per aprofundir en els seus estudis i, sobretot, per llegir. Sempre que pot, agafa les seves lectures pendents i s'endinsa en llibres d'aventura com aquest de Harry Potter. Se sent diferent de les nenes que l'envolten, però la Gisela és ben conscient que forma part d'una nova fornada de joves esportistes que volen menjar-s'ho tot en esports fins ara poc tradicionals. Està a punt de ser la campiona del món de kitesurf el mes vinent i les seves amigues ja saben per què. Elles juguen a les Barbies i jo no. I sempre porten molt de rosa i jo no. I per què no t'agrada jugar amb les Barbies? És massa infantil. El seu entrenament és molt casolà, una mica de bicicleta al voltant d'on viu per enfortir les cames i demostrar les seves habilitats. Quan comença a bufar el vent, arriba el moment d'agafar la furgoneta amb el seu pare a la recerca de les millors condicions meteorològiques. El pare de la Gisela és el seu entrenador. La seva experiència amateur en esports marítims com el kitesurf i el windsurf li permeten assessorar la seva filla en aquest esport tan particular i selecte. Abans de llançar-se al mar, assaja els trucs més novedosos que farà dins l'aigua poc després. Qualsevol cosa serveix per aconseguir complir els somnis, com aquest gronxador amb anelles en plena platja. Sí. Jo em dedico a ser professional del kite i guanyar i ser la campiona del món. Perquè és el millor el millor esport que he provat a la vida. Vaig començar el 2002 a Sant Pere. El que més m'agrada sortir a les revistes o per la tele i fer-me fotos al pòdium. Bueno, hem vingut a entrenar el truc de moda amb el kiteboarding, que és el handle pass, que consisteix a passar-se la barra per l'esquena. I això, en teoria, s'ha de fer mentre estàs volant a l'aire. Fos un salt i a l'aire t'has de passar la barra per l'esquena. I per preparar-la físicament, doncs venim a la platja i ho entrenem aquí amb aquest simulador que ens hem muntat. Mira, cap a baix. Molt cap a baix. Per estar en forma fem 20 voltes a un camp d'atletisme que tenim al costat de casa i després venim a entrenar el truc de moda, el handle pass, i faré unes quantes flexions i estiraments. Ui, què t'has fet? La Gisela en principi no té cap entrenador, tot ho fem nosaltres, vull dir, fem una mica de preparació física, una mica d'entrenament psicològic, de preparar-la, motivar-la, i després el que fem és mirar vídeos, mirar els trucs que fan els altres competidors i intentar aprendre una mica del que fan els que són millors que ella. Aquest novembre la Gisela Pulido viatjarà fins a Nova Caledònia per aconseguir el títol mundial. És l'última prova i tot està en joc. La família Pulido ja ha decidit apostar del tot per la seva filla i se n'aniran a viure a Tarifa per poder navegar cada dia. Un plantejament esportiu que hi ha àmbits de la societat que qüestionen. Fes algo amb potència, senyeix i que es vegi de costat. Però vés-te'n cap allà primer i et tires al llarg una mica de potència, algun rail o algo. Està preguntant coses que té que fer, no? És que sempre que navega està tot el dia fent el mateix. Tinc que dir-li el que té que fer i ella ho fa. Puc desenganxar. Ja t'he dit que si te queda soleta no se pot desenganxar, has de desenganxar-te quan jo estigui amb tu. Vale. I aquest tipus d'esport és molt diferent dels altres. Aquí jo no tinc que impulsar la Gisela, jo la castigo sense navegar, perquè això enganxa molt. Això no és cap sacrifici, això és tot diversió.
I des d'aquest punt de vista no és el mateix. Aquí no s'ha de patir. Aquí només se surt a l'aigua a disfrutar. No tenim clar si l'esportista, el jove esportista, està realment compromès amb assolir ell el seu propi rendiment. O el que està realment compromès és satisfer d'alguna manera les expectatives que ell percep que el seu pare té. Però la Gisela no és un cas aïllat d'una noia jove que somia tocar el cel en un esport minoritari i poc comú per al sexe femení. El trial bici català ha heretat l'instint guanyador del 12 vegades campió del món Hot Pi, però per partida doble. Aquí les tenen Mireia i Gemma Bany, bessones de només 15 anys, nascudes a Sabadell. Elles dues han estat les grans protagonistes del campionat del món de trial bici d'aquesta temporada. Mai s'havia vist que dues bessones dominessin la competició amb tanta autoritat des del començament. I elles ho han aconseguit. La Mireia, que va néixer un minut abans que la Gemma, va guanyar finalment el campionat per davant de la seva germana. Amb els dos primers llocs al podi del Japó, les germanes van complir un somni, que havia començat també en paral·lel, fa uns anys, en un càmping. Dos anys i mig, quasi tres, al nostre càmping hi havia molts nens, bueno, bastants, que feien aquest esport. I ens va agradar i a vegades ens deixaven la bici i demanàvem una bici al nostre pare i ens la va comprar i ara mira. Si feia, quan no teníem la bicicleta fèiem servir més nosaltres la bicicleta dels nostres amics que no pas ells. Amb aquesta caravana es passegen pel planeta per intentar complir el seu objectiu, ser campiones del món. Com el cas de la Gisela, les bessones Avant també tenen el suport incondicional dels seus pares. La mare porta l'apartat de la intendència del dia a dia d'aquestes corredores. El seu pare, Josep Avant, s'encarrega de l'apartat més tècnic, posar a punt les bicicletes. A més, el pare també guia les seves filles pel millor camí per superar les zones. En un esport tan tècnic s'ha de tenir sempre una bona base, i qui millor que les bessones Avant per introduir-nos en aquest esport. Per trobar l'equilibri has de posar els dos peus a la mateixa alçada i girar una mica la roda del davant, i si no el trobes gaire, doncs fas una mica de bots, fins que el trobis. Per fer el cavallet has de fer servir sobretot els peus. Has de donar un impuls ben gran per pujar i has d'anar deixant el fre i fer pedalada. Per girar, com que normalment estàs en un espai molt petit, es fan servir canvis. Que es tracta de que es frena amb el de davant i es dona un impuls amb el de darrere. I si es vol fer al revés, es frena amb el de darrere i es dona i gira amb el de davant. Que dobles és desplaçar les dues rodes alhora al mateix temps. I es fa servir sobretot, es fa servir tot el cos i sobretot els braços. I ara faré un impuls que s'ha de tirar el cos endavant i fer força. La diferència entre aquesta bicicleta i una bicicleta de muntanya és que és més petita, és més lleugera, perquè pesa uns 8 quilos i mig, té el manillar més ample, té doble pinyó, no té plàtan aquí, té protector perquè per no ratllar el quadre, no té seient, perquè com que tota l'estona vas dreta, pues no necessites el seient, no cal seure. I té la roda de davant més estreta i la de darrere més ampla, perquè a l'hora de fer cavallets o de fer estrebades o alguna cosa, pues, que aguanti més els cops. A través de la seva experiència en el món del trial, on ha estat pilot durant molts anys, Josep Avant intenta donar els millors consells a les seves filles. La confiança en aquest esport és molt important i el seu pare no vol que se li escapi cap detall i per això no les deixa ni un segon soles. S'ha de fer tot perquè elles, tinc molt clar que el que han de fer és córrer, estar per la competició i prou. O sigui, llavors hi ha tot el que és mecànica, avituallament, massatge, si convé, motxiler, que se'n diu motxiler, que és la persona que va indicant on té la roda, si li falta poc, si pues, és el moment de donar l'estrebada. Sí, en definitiva, tot això. I el nostre pare fa moltes coses, és que sense ell no podríem. És el nostre mecànic, motxiler, pare. Els pares se senten orgullosos dels seus fills i volen tutelar-los fins a l'últim detall. El paper dels pares entrenadors obre un nou debat sobre la vida esportiva dels joves d'avui en dia.
Donar el suport adequat com a pare inclou normalment en molts esports també donar cert suport econòmic. I a continuació, cedir la responsabilitat de la formació del jove esportista a persones que tenen la formació per fer-ho. I que, si es vol, estan suficientment desvinculades emocionalment del rendiment d'aquell esportista. Del matí, plou, mig llit s'ha refredat. Espero que avui sigui un bon dia. Fa temps que visc en un món diferent. Em sembla que no m'he despertat. Inventant noves danses, t'esperaré si vols parlar. Sé que ningú m'està jutjant. Seré un ingenu si haig d'estar esperant.